programa consisteix en que es definirà una paraula i els concursants hauran d'encertar la paraula que li correspon a la definició. Les normes són les següents. Cada definició només es podrà repetir dues vegades. Tindran un minut i mig per encertar la set paraula. Si una paraula no la sap, es passa a la següent i després, si li dona temps, pot tornar la paraula que havia passat. Té dues oportunitats per dir la paraula bé, si no, comptarà malament. Si l'encerta la primera, valdrà dos punts, i si l'encerta la segona, en tindrà un punt i se li dirà la primera lletra de la paraula. Una al costat o al darrere de l'altra formant una línia recta. Sí. Sí. Territori conquerit. Passa. Cara postissa per amagar la cara natural. Màscara. No, cara postissa per amagar la cara natural amb la C. Carena. Sí. Nuve més de l'any que té 30 dies. Diciembre. No, nuve més de l'any que té 30 dies amb la S. Setembre. Sí. Conjunt de forces militars d'un estat. Descobrir alguna cosa que era cercada. Descobriment. No, descobrir alguna cosa que era cercada, amb la T. Trobar. Sí. Quarta nota de l'escala musical. Fa. Sí. Territori conquerit, amb la C. Conquesta. Sí. Conjunt de forces militars d'un estat, amb la E. Equip. No. Conjunt de forces militars d'un estat, amb la E. Relatiu o pertanyent a l'edat mitjana. Passa. Joc de taula amb un caixó que representa un camp de futbol. Futbolín. Sí. Objecte que marca el temps. Rellotge. Sí. Comunicació escrita adreçada a una persona absent. Carta. Sí. Vestit de bany femení que consta de sostenidor i eslip reduït. Biquini. Sí. Menjar que es fa a mitja tarda. Berenar. Sí. Persona que fabrica xocolata o en bé. Xocolatero. Sí. Relatiu pertanyent a l'edat mitjana. Amb la M.